Hola a tothom interessat en la Guerra Civil Espanyola. En plena Guerra Civil es va produir a Catalunya un procés revolucionari dirigit fonamentalment pels anarquistes de la CNT-FAI. Per mirar d'entendre'l, podem partir de dues constatacions. El 19 de juliol de 1936 desapareixen, d'una banda, les institucions i, d'una altra, les institucions republicanes varen tenir un paper relativament feble a l'hora de fer fracassar el cop d'estat militar. I això convertirà la CNT en la columna vertebral de la nova situació. És en aquest context que es poden entendre els fets de la Fatarella, un esdeveniment que va tenir lloc a les darreries de gener de 1937 i que va provocar una important convulsió a la societat catalana del moment. Una insurrecció pagesa a la vila de la Fatarella, a la Terra Alta, que va culminar amb 35 o 40 morts. L'oposició dels pagesos del poble a la col·lectivització forçada de la terra, que pretenien dur a terme elements de la CNT i de la FAI, n'hauria estat la causa. L'esdeveniment va provocar, al mateix temps, una important esquerda en el bloc antifeixista català que ja estava vivint moments importants de ruptura entre els partidaris de mantenir i aprofundir en les conquestes revolucionàries dels primers temps de la guerra, la CNT-FAI i PUM, bàsicament, i aquells altres que volien frenar el procés de transformacions socials i retornar a una certa normalitat republicana per centrar-se en l'esforç de guerra. Serien l'Esquerra Republicana i el PSUC. De forma esquemàtica, podríem dir primer guanyar la guerra i després fer la revolució o fer primer la revolució per tal de guanyar la guerra. Amb la documentació disponible avui per avui, l'episodi apareix com a mínim polèmic. Els informes que diferents organismes van elaborar tot just acabats els fets i el seguit d'informacions i interpretacions que van aparèixer des de les diferents posicions ideològiques i polítiques generen nombrosa confusió, tanta que fins i tot el nombre de víctimes mortals és difícil de determinar. Tots els testimonis coincideixen a assenyalar el caràcter conservador i l'existència del caciquisme a una vila que el 1936 tenia 2.293 habitants, que era eminentment agrícola i disposava d'una immensa majoria de conreus dedicats a secà. Llegim a l'informe que Tomàs Fàbregas, que militava a l'Acció Catalana Republicana i era el delegat de la Junta de Seguretat Interior de Catalunya, el que va escriure sobre aquests esdeveniments. Examinat l'assumpte d'una manera objectiva, damunt del terreny i amb les proves a la vista, és fàcil treure la conclusió de que es tracta d'un poble que en la seva immensa majoria ha estat sempre netament reaccionari. Vegis els resultats de les eleccions, la premsa que s'hi llegia, etc. I que després del 19 de juliol s'ha emboscat en organitzacions obreres, quasi bé tot en la UGT i algú a la CNT, en dos dels morts se'ls hi troba carnet confederal, però amb els mateixos prejudicis i atavismes perniciosos de l'antic règim. Un poble pel qual no han existit ni el 19 de juliol, ni el 6 d'octubre, ni tan sols el 14 d'abril. Un poble enclavat en el cim d'una serralada a la Terra Alta, perdut en els límits de Catalunya i Aragó, dominat per un grapat de propietaris i terratinents primitivistes, ex-cacics disfressats de revolucionaris d'aquest o d'aquell color, els quals, per servir els seus mòbils egoistes, no han tingut cap escrúpol de provocar els fets sagnants que tots lamentem, aprofitant-se del conflicte que plantejava el decret de col·lectivitzacions. En un altre informe, elaborat conjuntament per un militant del Partit Socialista Unificat de Catalunya, de cognom Climent, i un altre d'Esquerra Republicana de Catalunya, anomenat Uller,
Delegats també de la Junta de Seguretat Interior a comarques, tot i que és molt crític amb l'actuació de les patrulles de control, no s'està d'assenyalar que no pot negar-se que aquella població s'ha significat sempre per la influència dels cacics i que l'esperit d'aquest poble no pot haver-se canviat des del 19 de juliol. I en un tercer informe relativo a los sucesos ocurridos en la Fatarella los días 25 y 26 de enero último, s'hi escriu textualment que este pueblo de la Fatarella se distingue por ser un pueblo rico y de espíritu económico, en el orden político como pueblo de montaña y quizás por sus tradiciones es más bien de matiz reaccionario. Al advenimiento de la República se formó el partido de Esquerra Republicana. Ocurridos los hechos del 19 de julio y ya en el mes de septiembre, se constituyen la UGT, Partido Socialista Unificado, y Rabassaires, que adquieren bastanta fuerza. Tots els testimonis coincideixen, doncs, a afirmar el caràcter conservador de la pagesia de la Fatarella. I és en aquest context que, en el poble, una dotzena de famílies, sota el control de la CNT, es van plantejar constituir una col·lectivització agrària. A partir d'aquest moment, les interpretacions sobre què volien fer els col·lectivitzadors discrepen obertament. La versió dels militants de la CNT era que es volia procedir a la col·lectivització d'aquelles terres que havien estat propietat dels facciosos que havien fugit durant els primers temps de la guerra i que es trobaven en poder de pagesos que ja les treballaven anteriorment, mentre que la versió de les víctimes dels esdeveniments i de les seves famílies era que la col·lectivitat volia intervenir en totes les terres. Fos com fos, el cert era que el tema de la col·lectivització de la terra havia estat ja conflictiu a les comarques de l'Ebre i que els impulsos col·lectivitzadors de determinats militants de la CNT havien provocat conflictes que havien fet intervenir en altres ocasions la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat. Ja al mes d'octubre del 1936, aquesta conselleria havia donat a conèixer una disposició contundent al respecte. Llegim. Davant el fet que a Catalunya determinats grups pretenen obligar els camperols a col·lectivitzar llurs terres, tant les de propietat com les d'arrendament, la Conselleria d'Agricultura ultradeclarà que ningú no està autoritzat per a dur a terme aquestes col·lectivitzacions, posa de manifest el que ja ha estat en altres ocasions repetit, que el programa d'acció aprovat pel Consell d'Economia i les consignes donades per totes les organitzacions sindicals responsables és d'emparar la iniciativa privada i la petita explotació familiar. Per la seva banda, el Consell d'Economia té declarat que la col·lectivització de la terra s'ha de limitar a les grans finques incautades i, posteriorment, el nou Consell de la Generalitat va declarar que, al costat de la col·lectivització de les grans finques, venia a mantenir i a estimular la petita explotació agrícola. Després d'exposar algunes consideracions sobre la improcedència del fet i del deure que tenen tots els revolucionaris de voltar la massa camperola de tots els recursos i garanties a l'objecte d'obtenir del treball agrícola l'augment de productivitat que exigeixen les necessitats de rereguarda, l'esmentada conselleria adverteix que tots els intents de col·lectivització que es presentin han de ser denunciats als seus iniciadors com a sabotejadors de la normalitat revolucionària. Sembla que el malestar era força generalitzat a les comarques tarragonines. És el cas de les patrulles de control de Barcelona que es presentaren al poble de Garcia i detingueren 15 veïns d'aquella població, elements de la UGT,
d'Unió de Rabassaires i d'Esquerra Republicana de Catalunya, traslladant-los a Barcelona, i el mateix esdevingué a Vinebre. En el cas de la Fatarella, sembla que el Comitè Regional de Tarragona de la CNT havia enviat a la població dos militants, Josep Mola i Nicolás Santamaría, per organitzar la col·lectivització. De tant en tant, també freqüentava la població un personatge que ningú no ha pogut identificar i que era conegut com a Pèl d'Escó. Que la iniciativa de constituir la col·lectivització fou la causa del conflicte sembla que està fora de tota mena de dubte. Les discrepàncies es plantegen a l'hora de qualificar les actituds d'uns i altres. Uns subratllen el caràcter reaccionari de sectors de la població per explicar l'oposició a la col·lectivització. Altres, a l'amenaça d'elements de la col·lectivitat que, si no s'hi ingressava, serien afusellats. Per tant, els enfrontaments de la Fatarella, ocorreguts a final del gener del 1937, no es poden analitzar com un fet aïllat. Per comprendre'ls, cal tenir en compte la situació que es vivia a les comarques de l'Ebre arran de les col·lectivitzacions que la CNT FAI estava duent a terme en diferents poblacions. Aquella voluntat col·lectivitzadora va topar amb les resistències dels petits propietaris, la majoria dels quals militaven a Esquerra Republicana i a la Unió de Rabassaires, i que eren majoria enfront dels jornalers sense terra. A la Fatarella van començar amb les cases dels 4-5 propietaris més rics, però més endavant pressionaren el conjunt dels pagesos per a que entressin a la col·lectivització agrària. De les 500 cases del poble, una vintena van estar en l'obra col·lectivitzadora. Això vol dir que la resta n'estaven en contra. Aquestes tensions i resistències entre les forces col·lectivitzadores de la CNT-FAI i els que s'hi oposaven des de la UGT, des d'Esquerra Republicana i la Unió de Rabassaires, van desembocar des del setembre del 1936 en enfrontaments i assassinats per tota la geografia ebrenca. A mitjan setembre es produïen dos morts a la Torre de l'Espanyol. El dia 30, a Escó, moria el cap local de la FAI. El 19 d'octubre es produïen més morts a la Sénia, on eren assassinats dos militants de la UGT. Davant d'aquella situació de violència, aquell mes d'octubre, el govern de la Generalitat va enviar-hi una delegació formada pel conseller Tarradellas, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Domènech, de la CNT, Valdés, del SUC, i Nin, del PUM, acompanyats de Martí Rouret i Lluís Mestres, comissari de la Generalitat a Tarragona, que va visitar les poblacions de Falset, Móra d'Ebre i Gandesa per tal de trobar la manera de calmar els ànims i aturar aquella espiral de violència. Tot i l'intent institucional per frenar els enfrontaments locals, aquests van continuar i aviat va tornar a haver-hi morts. El 12 de novembre, Escó esdevenia novament escenari luctuós. En aquest cas, la víctima fou un regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya i el dia 3 de desembre els assassinats arribaven fins a Garcia, amb la mort de dos militants d'Esquerra Republicana i el cap local de la Unió de Rabassaires. Davant d'aquella situació, que amenaçava de convertir-se en una veritable guerra entre sindicats a la zona de l'Ebre, entre el 9 i l'11 de desembre, els representants locals i comarcals d'Unió de Rabassaires, d'Esquerra Republicana, UGT, CNT, de 37 poblacions del Priorat, Terra Alta i la Ribera d'Ebre, es reuniren a Móra d'Ebre per trobar-hi solucions. Al final d'aquelles sessions s'aprovaren 7 punts de consens per dirimir els conflictes i les disputes que s'estaven vivint en aquelles comarques. Però, tot i aquesta voluntat política, les disputes entorn de les col·lectivitzacions continuaren produint-se, sense haver de lamentar, però, nous assassinats. Sembla, però,
que durant tot aquest temps aquest clima d'enfrontament no s'havia produït a la Fatarella. En aquesta població de la Terra Alta, segons explica Martí Rouret a les seves memòries, abans de la guerra no existia cap organització sindical i, pel que fa a les forces frontpopulistes, només s'hi donava un petit nucli d'Esquerra Republicana de Catalunya. Amb l'esclat de la guerra es va constituir la UGT, que ocuparia el govern municipal i, més tard, la CNT. Rouret assenyala que la UGT fou impulsada pels cacics locals a través d'homes de confiança per tal de no perdre alguns dels ressorts de poder que havien controlat fins al moment. Abans dels fets de gener del 1937 no s'havien produït assassinats a la Fatarella, i això que la comarca havia registrat l'índex de repressió més alt de Catalunya en les primeres setmanes revolucionàries. La col·lectivització al poble fou iniciada per 12 famílies que tenien poques terres, però que davant les dificultats per impulsar-la i continuar creixent, van sol·licitar ajuda tècnica i humana a la CNT de Tarragona, que va enviar Nicolás Santa Maria i Josep Mola per assessorar-los. Amb la seva arribada, van començar les incautacions de terres per fer créixer la col·lectivitat. Però, tot i això, els migers que les havien treballades fins aleshores no en van fer cas i van continuar fent-ho sense ingressar a la col·lectivitat, tot i les pressions a què eren sotmesos. Anem ara a intentar fer una breu reconstrucció dels enfrontaments. Al gener de 1937, la Fatarella vivia en un estat d'agitació social i política considerable, en un clima de pressions i la negativa de la majoria de pagesos i arrendataris de cedir a la voluntat dels nouvinguts de la CNT, que es va agreujar a partir del divendres, dia 22, quan els representants de la UGT, del PSUC, d'Esquerra Republicana i la Unió de Rabassaires de la localitat van celebrar una assemblea per oposar-se a la col·lectivització i acordaren l'expulsió dels cenetistes arribats de Tarragona. Es va redactar un acte on s'acordava que el següent dia, dissabte, no anés a treballar cap dels afiliats a aquests partits i que una comissió es traslladés a Barcelona per assistir a un congrés de rabassaires i es van establir, a més, guàrdies amb gent armada en habitació de possibles esdeveniments. En aquesta reunió del divendres dia 22 s'adoptà la formació d'una Junta d'Unió de les Entitats Antifeixistes. Llegim el primer acord redactat en l'acte de la reunió. Primero, designar una Junta de Unió de les Entitats Antifeixistes que estan presentes i associados a la misma los que deberán ciega obediencia a las resoluciones y acuerdos de esta Junta, la que tendrá como misión la de guardar la más estricta legalidad en todos los actos que se cometan o traten de cometer a la localidad. Aquest dia 22 de gener del 1937, una manifestació de veïns va assaltar la col·lectivitat, va desarmar els components i va expulsar del poble Santa Maria i Mola. Els dos expulsats, que asseguraren que tornarien, van donar l'alarma a les poblacions del voltant tot dient que es tractava d'un aixecament feixista contra la revolució. La notícia aviat va recórrer la zona i grups de milicians armats d'Escó, Flix, Ribarroja, Móra d'Ebre, Gandesa i altres poblacions properes es van dirigir a la Fatarella el 24 de gener. Els pagesos que havien expulsat els cenetistes en previsió d'una intervenció armada s'havien preparat per a la defensa de la població i els milicians que hi arribaren es van limitar a assetjar el poble i tallar-ne les comunicacions amb l'exterior. L'alarma d'aquella revolta, denunciada com un alçament dels burgesos locals, va arribar fins a Barcelona, on es van mobilitzar efectius de les patrulles de control i les de l'Hospitalet de Llobregat, que se sumaren al setge la tarda del mateix dia 24.
Sembla que aquella mateixa tarda es va intentar un primer assalt a la població dirigit per dos representants de la Comissaria d'Ordre Públic de Tarragona, però fou rebutjat pels seus defensors. La situació d'aquell diumenge, dia 24, es va complicar al matí amb motiu de la reunió d'un Consell Municipal en el qual, segons sembla, Nicolás Santamaría, un dels dos militants de la CNT enviats a la població des de Tarragona, havia de passar a formar part del consistori, quan empezaron a oírse gritos de fuera los forasteros y a matarlos. La cosa no va passar d'aquí i els tres que volien agredir els de la CNT foren desarmats i traslladats a Ascó. En paral·lel, en el poble es van localitzar unes bombes que, segons sembla, eren propietat de militants de la CNT. I aquella mateixa tarda es va registrar al local de la col·lectivitat agrària. Segons els militants de la CNT, se'ls van endur diners i algunes armes, però, segons alguns del poble, només armes i alguna bomba. Durant la nit va arribar al poble Tomàs Fàbregas, d'Acció Catalana Republicana, delegat de la Junta de Seguretat Interior de Catalunya, acompanyat d'agents d'investigació de Tarragona, d'Aracil, home de confiança de Dionís Aroles, cap de serveis de la Comissaria General d'Ordre Públic, dels secretaris de la UGT i la CNT de Tarragona i de l'alcalde de Móra la Nova. L'informe que Fàbregas va redactar posteriorment permet entendre el que va passar durant els dos dies que va durar el setge i l'assalt, que va costar la vida a 34 veïns del poble. Segons aquest informe, un cop arribats a la Fatarella, van provar de parlamentar amb els resistents sense que aquests permetessin que ningú no entrés a la població. Per entendre aquesta actitud, que després justificaria l'argument de la insurrecció feixista, cal tenir en compte que ja s'havia produït un primer assalt contra el poble i, si ens atenim al que Martí Rouret, diputat per Tarragona i subsecretari de la presidència, va deixar escrit a les seves memòries, els defensors esperaven l'arribada dels seus representants. En iniciar-se el setge, l'alcalde i un dels regidors del poble van marxar cap a Barcelona per exposar la situació a les autoritats de la Generalitat i aturar el que preveien que podia ser una tragèdia. Tots dos es van entrevistar amb Martí Rouret, el qual va informar el conseller Aiguader i el mateix president Companys. Aquest últim li va atorgar plens poders per marxar a la Fatarella i posar fi a aquella situació. Conscient de la presència de membres de les patrulles de control, Rouret, abans de marxar, va sol·licitar a Aroles que l'acompanyés en el viatge. Tot i que aquest no va rebutjar la petició, sembla que va fer retardar la sortida i quan van arribar a la població, els esdeveniments ja s'havien desencadenat. Mentre això passava a Barcelona, la matinada del dilluns 25 de gener arribaven a la Fatarella patrulles de control en nombre considerable i elements armats de les poblacions de les rodalies que es van trobar a la carretera tallada amb troncs d'arbres. En entrar, finalment, al poble, s'inicia un tiroteig que ja va durar tot el dia i que va provocar la mort d'un membre de les patrulles de control anomenat Cano. La tarda del mateix dia 25 es va produir la primera matança al poble. Les patrulles de control aconseguien, després de negociar amb els homes que defensaven la posició, la rendició del cementiri i l'ermita de la Verge de la Misericòrdia situats al capdamunt del turó que domina el poble. Els homes que la defensaven, però, foren executats de forma sumària allí mateix un cop s'havien rendit. Aquesta acció explica per què, tot i els intents que, segons Fàbregas, es van fer reiteradament per entrar en contacte telefònic amb l'Ajuntament del poble i els seus defensors, aquests no van emetre cap mena de resposta i van reforçar la seva defensa al voltant de l'església i de les cases d'aquella part del poble. Abans de finalitzar el dilluns dia 25, arribaren més autoritats al poble. Des de Tarragona
s'hi enviaren dues camionetes amb guàrdies d'assalt acompanyats per Joan Rodríguez, comissari d'ordre públic a Tarragona. Josep Asens, cap de serveis de les patrulles de control, i González Batlle, secretari general de les patrulles de control. A més, el president de la UGT de Tarragona, Josep Pasqual, i Martí Rouret, que era el sotssecretari de la presidència. Les noves autoritats provaren de parlamentar amb els defensors, però tampoc no en van obtenir cap resposta. També, com ja hem dit, arriba a la població Tomàs Fàbregas, el delegat de la Junta de Seguretat Interior, que abans havia passat per Tarragona, on s'havia entrevistat amb el comissari d'ordre públic. Segons Fàbregas, en baixar del cotxe, acompanyat de la seva escorta i enarborant la bandera catalana per donar-se a conèixer i caminant cap a l'Ajuntament, van ser hostilitzats amb descàrregues i foc granejat. Va fer diferents intents per parlamentar i que, en cap dels casos, no se'n va sortir. Fàbregas va fer encerclar el poble amb patrulles per evitar que els responsables de la revolta fugissin. Al mateix temps, va fer una crida perquè els que volguessin abandonar el poble, sobretot nens i dones, ho poguessin fer. Finalment, foren unes 400 persones, entre dones, nens i homes, els que el van abandonar a causa del que semblava que acabaria amb un assalt armat. Les dones i les criatures van ser allotjades a Ascó. I aquí, un cop més, apareixen les discrepàncies. Segons Fàbregas, els 8 cadàvers amb què es va trobar havien mort en prendre l'ermita, que era al costat del cementiri. Però l'informe judicial, recollint el testimoni de Martí Rouret, parla d'afusellaments comesos en el cementiri després de la seva ocupació. L'informe afirma que dos dels morts eren militants d'esquerra i que els que portaren a terme els afusellaments eren elements forasters, instigados por un tal Andrés Sunyer Bulli, el Pèl d'Ascó, Santa Maria i Mola. També hauria instigat que es portessin a terme matances un tal Josep Blanc Anguera. A l'interior de l'ermita hi romanien encara uns 48 camperols del poble, detinguts i custodiats pels de les patrulles de Mora i Ascó. Segons el testimoni de Fàbregas, un cop vençuda la resistència a l'ermita, seguien sent hostilitzats des del campanar de l'església i les cases del poble. Aleshores, va intentar comunicar per telèfon que es va trobar a l'ermita amb l'Ajuntament, tot oferint la negociació per evitar més víctimes, i per tota resposta va rebre dues bombes de mà. Llavors, es va decidir aturar les hostilitats reforçant l'acordonament del poble, barrejant les patrulles amb els guàrdies d'assalt i esperar a l'endemà per entrar al poble. Però, cap a les 4 de la matinada del dia 26, les forces combinades de la guàrdia d'assalt, els milicians i les patrulles de control assaltaren el poble i, després de breus combats, l'ocuparen. Amb la situació controlada, es van iniciar els escorcolls, les detencions i les execucions sumàries dels veïns que durant 2 dies havien defensat la població per evitar una col·lectivització forçosa que no desitjaven. L'arribada de Martí Rouret, com a representant de la Generalitat, i d'Aurelio Fernández, de la CNT i secretari general de la Junta de Seguretat Interior, només va poder aturar la matança quan ja havien estat executats 26 veïns, la majoria dels quals, com es demostraria més tard, eren militants de partits del Front Popular. Fàbregas segueix explicant que, ja ben entrat el dia 26, es feu una crida a tot el poble perquè es reunissin a la plaça on Aureli Fernández, secretari general de la Junta de Seguretat Interior de Catalunya, es dirigí a la població en termes conciliatoris i agradables, per bé que, acabat el Parlament, encara foren hostilitzats des de les teulades. La rèplica dels guardes i les patrulles va causar 2 baixes més.
Acabada la revolta, Fàbregas, l'oficial dels guàrdies de Salt i Asens van acordar deixar al poble 25 homes de les patrulles i 25 guàrdies de Salt com a vigilància del poble i per efectuar els escorcolls a fi de trobar armes. Es varen produir encara 47 detencions que van ser traslladats a Barcelona. L'informe judicial, escrit pràcticament un mes després dels fets, el 24 de febrer, deia taxativament que aquests detinguts deben ser puestos en libertad, pues, aunque en realidad fueron detenidos, según informan Fábregas y Aracil, todos los que habían tenido alguna participación en los sucesos, es de tener en cuenta las características de este movimiento popular que, más que obedecer a influencias reaccionarias, obedecían a la oposición del pueblo para la colectivización de tierras que pretendían los de la CNT, y únicamente Benjamín Pascual Suñé, como presidente o elemento influyente de la UGT, Emilio Pascual Sola, Carmelo Rius Rosselló, que subió al ayuntamiento para detener a Santa María y Mola, y Rafael Urgel, aparecen con alguna participación en la iniciación del movimiento armado de la Fatarella. En cuanto al resto de los 47 detenidos, parece ser que debe ser norma equitativa el que por el consejero correspondiente se decrete su libertad y se reintegren a la Fatarella, a cuya población sería conveniente regresaran para que se fueran normalizando los espíritus y tranquilizadas las conciencias. Respecte als morts que hi van haver, les discrepàncies són importants. Fàbregas parla que les baixes ofertes en el poble foren de 27 a 30, sense distingir entre les que van tenir les patrulles i guàrdies d'assalt i els camperols. L'informe judicial, en canvi, parla de 23 morts exhumats al cementiri de la Fatarella i convenientment identificats i d'uns altres 13 que no van ser trobats. Aquests fets de la Fatarella, que tingueren lloc els dies 25 i 26 de gener, evidenciaren l'esquerda existent en el bloc antifeixista català, ja que per la CNT, per la FAI i pel PUM, era clar des del primer moment que el moviment havia estat protagonitzat per la cinquena columna i es tractava d'un moviment clarament feixista provocat amb l'objectiu de desestabilitzar la rereguarda catalana. El fet que alguns dels morts entre la població tinguessin carnets d'esquerra era una evidència més que les dretes s'havien emboscat dins de determinades organitzacions polítiques i sindicals de l'esquerra. Solidaritat Obrera, de Barcelona, el dia 26 de gener, publicava ja un article amb l'expressiu títol «Los fascistas de Fatarella, la quinta columna se levanta en armes en Fatarella contra la CNT i la FAI», on parlava sempre de l'acció d'un grup de feixistes, ja que «ningún elemento antifascista ha intervenido en estos sucesos lamentables que no pueden producirse más que en pueblos de índole marcadamente derechista, como era este pueblo donde han ocurrido los sucesos». Recordem que s'anomena la cinquena o quinta columna a una part de la població d'una ciutat o país, generalment minoritària, que conspira en la clandestinitat contra el govern vigent i a favor d'un poder exterior. Es fa servir des d'aleshores per a designar, en una situació de confrontació bèl·lica, a un sector de la població que manté certes lleialtats reals o percebudes cap al bàndol enemic, per motius religiosos, econòmics, ideològics o bé ètnics. Aquesta característica fa que es vegi la quinta columna com un conjunt de persones potencialment deslleials a la comunitat en què viuen i susceptibles de col·laborar de diferents maneres amb l'enemic. Que es tractava d'una insurrecció feixista també ho tenia molt clar Tomàs Fàbregas, el militant de l'Acció Catalana Republicana, quan en el seu informe, presentat el 27 de gener, és a dir, el dia següent dels fets,
deixava molt clar que aquella situació no havia estat un problema sindical, ans al contrari, que al seu entendre i segons les proves trobades al poble, es va tractar de l'alçament dels cacics locals emboscats dins de la UGT amb l'excusa de la col·lectivització, afirmant que no era d'estranyar, ja que es tractava d'una població netament reaccionària. Per a fonamentar les seves afirmacions, Fàbregas presentava les proves trobades durant els escorcolls. Una bandera monàrquica que era a les golfes de l'Ajuntament, el fet que el capellà del poble encara hi vivia i la troballa en algunes cases particulars de retrats monàrquics. Llegim en aquest informe de Fàbregas. Hi ha fets incontestables. La bandera bicolor, de grans dimensions, amb l'escut monàrquic, trobada a l'Ajuntament, flamant, de confecció recent i acurada. Quina procedència seria interessant averiguar. Aquell home d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'únic esquerrà de l'any 1931, que fuig del poble i es refugia en els meus braços perquè els capitalistes vestits de proletari el volen afusellar. Aquells elements que moltes hores després d'haver entrat les forces en el poble i d'haver fet una crida pacifista al veïnat, no solament continuen hostilitzant les patrulles de control i els guàrdies d'assalt, sinó que quan aquests es personen en els domicilis a practicar un registre o bé una detenció, els reben a trets. El capellà continuant vivint en el poble, tenint-hi el mateix ascendent i activitats d'abans. Fotografies dels exreis en les cases particulars. Emblemes monàrquics. El precedent de que en la població de referència s'hi ha celebrat concentracions falangistes, segons he pogut comprovar per investigacions fetes i declaracions dels detinguts, etc. Per la seva banda, la UGT, el PSUC, la Unió de Rabassaires i Esquerra Republicana es van posicionar de manera immediata davant els fets, plantejant l'existència d'un conflicte agrari motivat pels impulsos col·lectivistes de la CNT i negant radicalment el caràcter feixista de la revolta, i destacant que es va tractar de l'acció del pueblo en massa sublevado contra la col·lectivització que le quieren imponer. A desgrat de tot, s'afirmava que és possible que dentro de les files de los campesinos haya algún elemento que haya pertenecido a partidos reaccionarios anteriormente, i que en els esdeveniments havia aparegut la cinquena columna, el agente provocador, el fascista que procura en la retaguardia, sembrando la división, agriando las relaciones entre los dos sectores proletarios y entre los distintos sectores del bloque antifascista, facilitar el avance de los mercenarios de Franco, Hitler y Mussolini. Però la causa profunda que havia provocat els fets era la indignació camperola, el estado de desespero de un pueblo que ve como una minoría quiere imponerle una vida que está en contra de todas sus concepciones y de todos sus intereses. El PSUC va donar a conèixer la seva posició el dia 28 de gener. Negava que el poble fos reaccionari, com apuntaven diverses fonts, i negava també la gran influència que alguns deien que tenia el capellà i carregava totes les tintes en el tema de la col·lectivització forçada. Què ha passat, doncs, a la Fatarella? Una minoria reduïda ha volgut obligar la gran majoria a anar a la col·lectivització. La majoria del poble va oposar-hi resistència per creure que no era oportuna. La minoria, formada per uns 12 individus, volia imposar-se, no per la força de la raó i del convenciment, sinó per la força de les armes. Aquesta conducta creava un fort descontentament que s'anava convertint en una desesperació sorda. Responsabilitzava el suc dels morts que pertanyien a la UGT, al Partit Socialista i a l'Esquerra Republicana, als grups armats que havien arribat a la població. Segons el PSUC,
no havia estat una insurrecció feixista, sinó que era una acció desesperada dels camperols de la Fatarella que, a parer dels dirigents del SUC, podia produir-se en qualsevol altra població de Catalunya. Per al Consell Directiu de la Unió de Rabassaires i altres cultivadors del camp de Catalunya va ser un conflicte agrari. Els pagesos de la Fatarella, que s'han aixecat contra aquells que els obligaven, no són feixistes ni han pensat mai ser-ho. El que volen és continuar treballant les seves terres i gaudir d'una llibertat i d'una independència que mai encara no havien tingut. El que fa Esquerra Republicana, a través d'un editorial que publicava La Humanitat, també donava a conèixer la seva actitud contrària a la col·lectivització de la terra. S'hi llegeix: cap revolució no s'ha fet contra el pagès, ni pot fer-se, ni podrà fer-se. Ell té la clau de les possibilitats vitals dels països. I té, a més, en el nostre cas, la raó. La raó de les suors de tota una vida sobre la terra que treballa i que posseix i que legítimament reivindicarà contra tots i tothom. Sigui com sigui, el que és evident és que la qüestió camperola derivada de la col·lectivització de la terra estava provocant problemes i conflictes en aquelles comarques de Catalunya, de fet ben poques, on s'estaven produint intents col·lectivitzadors. I aquests problemes estaven també vinculats amb un altre que havia aparegut pràcticament tot just iniciada la Guerra Civil, que era ni més ni menys que el problema de l'ordre públic. Aquests són, doncs, els dos temes que hi ha rere els fets de la Fatarella: les col·lectivitzacions i l'ordre públic. El cert és, però, que no es pot responsabilitzar únicament la CNT del que va passar. Durant el setge es van reunir, com hem vist, un gran nombre de càrrecs polítics de diversos partits que en cap moment no es van oposar obertament a l'assalt ni van aturar els assassinats posteriors. Només després, quan van saber que els morts eren els seus propis militants, Esquerra Republicana de Catalunya, UGT i Unió de Rabassaires van protestar i es van lamentar del que havia passat. L'única conseqüència política d'aquells fets, però, va ser el decret de l'1 de març de 1937 que dissolia les conselleries municipals de Defensa i Seguretat Interior, de manera que l'ordre públic deixava d'estar en mans de les milícies i retornava a la policia ordinària.